Biogàs, perquè n'hem comentat ja a nivell d'articles, a nivell d'informes, hem comentat el tema. Què passa amb això? És una energia renovable o és una allau de projectes, en aquest cas, per negoci? I ho focalitzem en un punt concret, en aquest cas de Catalunya, als plans de Sió, perquè allà hi volem parlar d'un nou projecte que, de fet, sorgeix d'aquest mes de desembre. Ara ho definirem tot, definim també el marc i definim amb qui parlem. En primer lloc, amb la Gemma Castro, que és, durant molt de temps també presidenta de l'Associació de Propietaris i Veïns del Canós, un poble del municipi dels Plans de Sió, i també amb l'Ainoa Àlava, que és presidenta actualment d'aquesta associació de veïns i propietaris del Canós. Farem una mica aquesta entrevista de tres. En primer lloc, bon dia a les dues. Bon dia, Jordi. Bon dia, guapo. Tenim moltes coses a parlar, però bé, en primer lloc, i si voleu, per fer un preàmbul, definiu-nos una mica aquest entorn en què ens trobem. Estem parlant de la comarca de la Segarra, a tocar amb l'Urgell i també a tocar amb la ciutat de Cervera, per després passar a definir tots aquests projectes industrials que teniu al damunt. Com ens definiríeu aquest paisatge que teniu aquí? Doncs és el paisatge absolutament típic dels secans de Lleida, que a més estan protegits. En aquests moments, a la primavera, jo crec que la Segarra és el millor lloc del món, vull dir, està totalment verd. Hi ha cultius, o sigui, conreus de secà. Hi ha un gran allau d'aus estepàries, algunes d'elles en perill d'extinció. A part d'això, tenim guineus, tenim cabirols, o sigui, és un lloc que en aquests moments crec que és l'únic lloc de tot el municipi que està verge. O sigui, que s'ha mantingut. I això s'ha mantingut gràcies als pagesos i als propietaris del Canós. Vull dir, que estem preservant tot aquest paisatge. A part, el poble, que és una pedania, que pertany, com molt bé has dit, a Plans de Sió, és una vila closa medieval que està totalment intacta i restaurada, també gràcies a capital privat dels propietaris que hem anat restaurant totes aquestes cases. Llavors, és com una mena de bolet deliciós enmig de Plans de Sió, perquè en les altres pedanies, fins i tot a dins dels nuclis urbans, hi ha granges o fins i tot als afores hi ha algunes macrogranges. Aquest tros és l'únic que ha quedat preservat i d'això estem parlant. Tenim una carretera que mor al poble, que és una carretera asfaltada que està prou bé, però que no és gaire ample, per tant, amb el trànsit de veïns, ja dic, no és, a més, un poble de pagès, és un poble residencial i turístic, és un poble adreçat a segona residència i a casa rural, i amb l'única empresa d'esports de lleure i activitats a l'aire lliure de tota la comarca de la Segarra, que evidentment, vull dir, ja parlarem, però si posen aquest monstre, tot això se'n va. O sigui, tot això desapareix. I això estem parlant. Ainoa, Gemma, interveniu quan voleu vosaltres. Jo vaig fent i introduint nous temes. Per definir-ho, i ho has dit molt bé, es tracta d'una pedania, per situar-la, sud-oest de la Segarra. En aquest cas són 11 pedanies que conformen els Plans de Sió. Hi ha molt pocs habitants, hi ha uns 512 habitants, fins i tot en algun poble només n'hi ha 2, o una casa, no? Com és el cas de Muller. I en el vostre cas, aquí al Canós, també teniu a prop tota aquesta zona de secans i fins i tot un espai natural, una zona catalogada com a ZEPA, com a zona d'especial protecció per les aus, que ocupa moltes hectàrees, no? Que se'n va fins la Noguera. Sí, és així. No estem a dins de zona ZEPA, però ho som i tenim les mateixes aus. Vull dir que una de les coses... Ara jo tinc un allotjament rural al Canós i els clients venen precisament a això. Venen a fer avistament d'aus, a passejar per la natura. Aquesta carretera, clar, estem rodejats, estem envoltants d'aquests camps. Per tant, aquesta carretera forma part d'aquest element turístic. Abans d'ahir vam fer una reunió amb certs polítics d'un partit polític i quan van venir, que encara era de dia, i van dir, jo no havia estat mai aquí, això és una meravella, això és tot verd, això és una delícia, això és com estar en un altre món. Bé, doncs això és el que no, sí. El principal problema és que no sigui zona ZEPA. Si fos zona ZEPA ja no estaríem aquí. O sigui, això és el que ha passat. Hi ha projectes fins i tot d'ampliació d'aquesta ZEPA que està una mica distant, diguem-ne, del municipi, no? Què passa amb aquests nous projectes de declaració? Això és el que també, a veure, clar,
A veure, partint de que fa un temps va començar tota aquesta història amb la macrogranja que volien construir, vale? I és quan realment jo crec que, diguéssim, el poble comença a assabentar-se de la situació en la que estem. Ara mateix, nosaltres, les nostres forces les tenim aquí. Sí que és cert que amb la Gemma ja hem parlat, que hem de seguir lluitant i és una de les nostres que això ho declarim zona cepa. El problema... Ho volem intentar, però ara mateix és que això són gairebé 24... Sembla una tonteria, però són 24 hores al dia. Sí. Jo ahir a les 12 de la nit estàs reportant a l'Instagram, aquí, allà. Jo et diré una cosa, en 3 mesos, i ho sento, però és la veritat, hem fet una feinada brutal. O sigui, el dia 26 i 27 es muntarà aquí, amb la col·laboració de la gent, amb gent de pobles del costat que ens estan ajudant, no? De la implicació que tenen. Doncs una història maca per poder recaudar fons per poder mantenir aquest procés, perquè això al final són calés. Pagar advocats, necessitem un tècnic ambiental. La manera que tenim és moure tot això i donar molt bombo, sobretot aquí a la zona de Cervera, perquè aquesta és l'altra. Cervera no té ni idea del que volen fer aquí. I això és el més perillós. O sigui, l'omissió d'informació que se'ls està donant als habitants en aquests moments, de la part, ja no et parlo nosaltres, que nosaltres som els 11 poblets i entre nosaltres ens anem dient, la part de Cervera que està aquí 4 quilòmetres i que no sàpiguen res. Aleshores, divendres anirem a empapar la Cervera una mica i anirem així. Ja que hi ha mercat, farem mercat. El que deies també de zona cepa, hi ha un problema. El problema és que el Canós no és un poble de pagès, actius només n'hi ha un i està en contra d'això, evidentment, i preserva el territori. Llavors els pagesos es van jubilant i el que fan és anar venent les terres. I aquestes terres no les venen a la gent del poble, perquè nosaltres estem interessats, no per fer secà, però sí per fer olivera, per exemple. Llavors el que fan és, si hi ha olivera o hi ha ametller, ho arrasen absolutament tot i ho venen al millor postor. I això vol dir que aquestes terres el que estan fent és comprar-les a aquests pseudopagesos, que no tenen res de pagès, sinó que són especuladors, que el que ho volen és per agafar i per muntar granges, per muntar tal. Què passa? No els interessa en absolut que això es declari zona cepa. I perquè, clar, perquè llavors no podrien agafar i tots els diners que han invertit en aquestes terres no els serviria de res. I així estem. El que passa que... Serà la següent lluita. Serà la següent lluita. Ara hem de lluitar contra aquest monstre, que això és molt gros, molt gros. Això ens enterem pel diari del Segre, per una notícia. Sí que és cert que potser hi havien hagut veus, però d'això que algun ple surt o així, però no ens enterem fins al gener. I aleshores comencem a moure'ns. Això és una empresa de Granada. L'empresa de Granada, per suposat, és una empresa molt petiteta que munta un projecte, però tot ve de diners de fora. Creiem que hi ha holandesos i alemanys. I el que fan és el sistema que estan fent, no només aquí, sinó a tot el que és Espanya, que és donen diners a aquestes petites empreses perquè puguin muntar aquests grans monstres. Estem parlant d'una bassa que pugui albergar entre 25.000 i 45.000 tones de purí barrejat amb, perquè aquest és el problema, no hi ha prou purí perquè funcioni la fàbrica, hi han de portar restes industrials i restes orgàniques. Això d'on vindrà? De fora. Aquí no hi ha res de tot això, això vindrà de Barcelona, és que és així, o sigui, el nostre eslògan està sent les terres de Ponent no són l'abocador de Catalunya. Hem de lluitar per una ramaderia sostenible, no cal muntar alguna tan bèstia amb 3 dipòsits de 30 metres per 12-15 a dalt. Després hi ha una altra molt bèstia també que són de 30 metres, de 8 llocs de treball, diuen que donaran 15, això és mentida, això funciona amb 3 llocs de treball. A part o sigui, que s'arrasarà tot el territori on estigui això ficat, perquè és molt gran el projecte, si es veu a les fotos, és molt bèstia, o sigui, estem parlant de que són 112 hectàrees arrasades per això, quan aquí no hi ha res per donar d'alimentació a aquest tipus de fàbrica. Però ni agafant tots els purins de l'Urgell, més els purins de la Segarra, donarem abast a això. I ha de venir de fora.
Per suposat que acabarà el que parlaven de les aus estepàries, però és que no hi ha aigua. L'aigua l'han de portar en camions. Trajín de 100-150 camions diaris d'aigua per mantenir això. Amb la qual cosa la qüestió ecològica ja no se sosté, clar, perquè només amb els camions que han de venir la contaminació serà enorme. Després està la contaminació de l'energia. Parlem ara en concret de tot aquest projecte i tot. Hem fet aquesta introducció, més que res per veure també de quina manera i quina mecànica tenen tots aquests projectes d'entrar a certs pobles que majoritàriament són aquest tipus, no? Pobles amb poca població o més despoblats, amb molta extensió de terreny. Aquí estem parlant de molts camps, cereals, oliveres, etc. Zones de secà amb especial importància, ocells com el sisó europeu, com el gaig blau, com la calàndria, com el xoriguer petit, com l'esparver cendrós, que viuen en aquesta zona, algunes espècies catalogades fins i tot com a vulnerables o en perill. I quan parlem de zepes, ho dic perquè és complicat per la gent, aquestes zones d'especial protecció, tot això deriva de la Unió Europea, i són zones que, si estan catalogades, quan es vol implantar un projecte industrial damunt d'aquests sòls, s'ha de mirar molt bé i s'ha de presentar com un projecte absolutament prioritari, perquè si no, no es poden presentar. Per tant, això obstaculitza una mica. Expliqueu-nos, abans d'entrar directament en el biogàs, expliqueu-nos una mica també l'evolució, perquè aquí al Canós també heu tingut l'amenaça, diguem-ne, de la implantació d'una gran granja porcina, en aquest cas l'any 2022, a la qual veu fer front i vau poder aturar. Sí, en principi està aturada. Tampoc sabem si això tirarà endavant, però està aturada. Principalment creiem també perquè hauria de refer-se el projecte, perquè ara ja no poden posar 9.000 porcs. Ara ja no es pot. Ara, per sort, 9.000 porcs ja no ho poden posar. I després l'altre és l'encariment de les matèries. Clar, aquest projecte, tornar-lo a fer i fer-lo, potser estem parlant de la diferència d'1 milió d'euros, ens deien l'altre dia. Clar, no sé si realment amb 50 anys et planteges fer una inversió d'aquestes mesures i principalment sense tenir aigua, lògicament, perquè la macrogranja tampoc tenia aigua. S'hauria de portar. Clar, són megaprojectes que és el que... Això jo crec que l'altre dia ho parlàvem amb els polítics. Aquesta és la Catalunya que volem. Nosaltres no estem en contra ni de la ramaderia ni de la pagesia, tot el contrari. O sigui, nosaltres ens volen posar una planta de biogàs en condicions, una macrogranja, digue-li, però en condicions perquè la gent d'aquí pugui menjar, pugui conrear les seves terres. Nosaltres això estem encantats de la vida. El problema no és això, el problema és que tot és caler de fora, no dona llocs de treball i destrueix el paisatge i la terra. Aleshores, que t'ho venguin d'aquesta manera, aquest és el problema. Estem fent porcs perquè els exportem a fora i la gent de fora mengi. I nosaltres ens quedem la merda i li hem de gestionar aquesta merda. Em perdó que parli així, és que sóc una mica així jo. No, o sigui, com s'entén? Jo em venc el porc, tu me'l pagues, però la merda me la gestiono jo. No, algú estem fent malament. Si tu mires el pla, que l'altre dia també ho parlàvem, això, el pla d'energies renovables que vol fer la Generalitat de Catalunya és com molt utopia, molt maco, però no és la realitat. La realitat és que estan venint els de fora, estan fotent els calés, però ens estem quedant nosaltres la merda. I així no. A qualsevol preu no. Moltes de granges porcines. A Catalunya tenim actualment uns 8 milions de porcs, com a cens. Això vol dir 2 cicles anuals com a mínim, perquè els porcs d'engreix normalment s'engreixen durant 6 mesos. Per tant, vol dir més de 20 milions de porcs que se sacrifiquen. 2 i mig. Serien 2 i mig, no? O sigui, m'entens o no? Que ja tirem a la baixa, perquè vegis que no és d'això, però és que realment són 2 engreixades i mitges a l'any. No? O sigui, en 4 anys tens 5, no en tens 4. Que la gent això també ha de ser conscient. Que nosaltres, o sigui, que ho expliquem, però com tendim a minimitzar i no, o sigui, és molt bèsties que està parlant. És que hi ha més porcs que habitants a Catalunya.
Són 23 milions de matança de morts de porcs anuals. Un Tripliquem, 60% gairebé es destinen a l'exportació, una altra dada importantíssima, perquè moltes vegades es ven tota aquesta indústria com un tema de sobirania alimentària i, evidentment, per les dades queda No. absolutament Sí, sí. denegat tot això. No? És un tema d'exportació i, per tant, de negoci on intervenen principals empreses càrniques, que són les que fan el negoci, les principals integradores, com pot ser No són els, Vallcompanys, per exemple, a la clar, no demarcació de són els Lleida. ramaders petits. No són els ramaders petits. No són els ramaders que potser tenen una de 700.000 porcs, no? Perquè, a més, ja s'està veient, és que aquests estan venent-ho també allà fora, perquè és que s'ho estan menjant tot. S'ho està menjant tot, aquest sistema. És que estem triplicant els porcs dels habitants, És molt fort, I aquí estem parlant de projectes de macrogranges porcines, en aquest cas, però ara entrem, no? Projecte de biogàs, que hi va molt relacionat, perquè ara, des de l'aprovació a nivell de la Generalitat de Catalunya de l'estratègia catalana del biogàs, que ve d'Europa, dins del plan Repower EU, que li diuen ells, des d'adoptat l'any 2022, per ampliar aquest panorama del biogàs. Però quin biogàs? Perquè, clar, el biogàs és la digestió anaeròbia de la matèria orgànica per part de certs bacteris i arqueus, un procés que sí que podria ser renovable a petita escala. El que passa que el que s'està implantant són aquestes grans instal·lacions, com dèieu, també conduïdes, i a darrere hi ha grans empreses impulsores. En el vostre cas és Greening Concesiones SLU, com deies, que també té la seu a Andalusia. Com us adoneu que hi ha aquest projecte aquí al Canós? Perquè és una cosa que tampoc estava feta pública, no? Expliqueu-nos una mica com us en veu adonar i de quina manera també comenceu a mobilitzar-vos. És molt fàcil, vull dir, tenim un xat de poble, suposo que com tots els pobles, el que abans he dit alguna cosa, però vull dir, sí que anem a parlar de números. Vull dir, en aquest moment censats al Canós hi ha 24 persones, que no són reals perquè hi vivim 36, però com és un poble de segona residència, en total som unes 100-120 persones, amb la qual cosa, com tu molt bé has dit, si al municipi hi han censats 500 i pico, un poble que tingui 100 i pico habitants és un poble a considerar, però és de segona residència, per tant, a nivell de cens no hi consten. Tenim un xat de poble i llavors es va penjar una notícia del Segre que explicava que hi havia el projecte d'aquesta planta de biogàs aquí al Canós. I clar, i a més amb unes fotos que diu, ostres, això és clarament identificable que és la carretera. O sigui, perquè tampoc és que estigui amagat, no, estarà just enmig de la carretera. Llavors ens posem en comunicació amb la periodista que havia fet l'article. Aquesta periodista ens diu que ella no acostuma a cobrir aquest tipus de notícies, perquè a més ella no és que sigui freelance, però està força fora de la redacció, però que li han passat, als seus companys de Lleida, li han passat aquesta notícia i que s'ha de publicar. I llavors és quan ella ho publica. El que fem és convocar-la i li diem, ostres, doncs vine i ens expliques el què, i a més nosaltres et donem la nostra versió, t'expliquem el què, i aquesta noia, que a més és d'una població molt propera aquí, arriba al Canós, comencem a parlar, de manera gairebé així sobtada i tal, convoquem 4 o 5 persones que estaven pel poble i diem, anem al local social i anem a parlar. Ella mateixa es queda molt parada que hi hagi tanta població al Canós, perquè no s'ho pensava, i a partir d'aquí és quan ens assabentem i llavors comencem a moure'ns. Llavors sabem que en aquest tipus de... És que tot està fet d'una manera especial. Vull dir que aquest tipus de projectes no cal que es facin públics, així com uns altres projectes com les macrogranges han d'estar publicats i a més s'ha d'avisar els propietaris colindants o afectats mitjançant un correu amb acús de rebut. En aquests casos no cal, com la Generalitat considera que és una cosa prioritària, no cal comunicar-ho. Però sí que d'alguna manera ho han de fer públic i llavors una de les coses per les quals la gent s'ha de donar per assabentada és a través de la premsa. I això és el que es va fer. Es va fer un article petitonet
sobre aquest projecte. El que passa és que, com tenim un xat, doncs la gent es llegeix la premsa i tot allò que tingui relació amb el Canosa, evidentment el que fa és dir i el publica. Si no arriba a ser per això, a hores d'ara, no sabríem absolutament res. Us la trobeu feta, com aquell qui diu, no? Es tracta d'una planta que preveu, en principi, processar unes 142.000 tones de residus. Clar, ells parlen d'energia renovable i parlen molt dels purins, no? Per intentar que anem a solucionar el problema dels purins, que no l'han solucionat en més de mig segle i ara es vol solucionar d'aquesta manera. Però no es tracta només de purins, que a més venen de lluny, perquè la quantitat de purins no són de la vora, sinó que venen de molt lluny, per tant necessiten un trànsit de camions, com dèieu, molt important, i per tant emissions de diòxid de carboni, d'òxids nitrosos, etc., sinó que també són residus industrials i són altres productes que porten carboni, matèria vegetal, que aquestes bactèries, diguem-ne, que poden degradar, no? D'aquesta manera. Clar, és un projecte molt gran, és un projecte colossal, del qual només s'ha presentat un projecte tècnic que ara, en principi, ha d'anar cap a l'aprovació de l'aprovació a l'autorització ambiental integrada, no? Sí. De fet, vull dir, quan el llegeixes el projecte de l'empresa, si no fos tan horrorós, et partiries el pit, perquè diu coses bajanades, com per exemple, doncs allò, no?, que sempre repeteixo, semblo l'all. Vull dir que no hi ha cap nucli habitat al voltant, i tu dius, cony, però si hi ha 9 o 11 pobles que estem afectats, què vol dir que no hi ha cap poble? No hi ha població. No hi ha població. Ens tenen, o sigui, és que nosaltres ni apareixem com a afectats, però és que no com a afectats, com gent que viu aquí al poble. No, és que com si no hi hagués ni Diuen poble. que és una carretera que és transporte de ganado. Camino asfaltado que va a la finca. I tu dius, no, perdona, és una carretera local que va parar al poble, des de la comarcal fins al poble. Vull dir, això no és un camino que va a la finca. No habrá demasiado movimiento de tierra, i tu, però com no ha d'haver demasiado movimiento de tierra si han d'agafar i portar els conductes fins al polígon de Cervera, que està a 4 kilómetros. No hay ninguna flora ni fauna a destacar. Y claro, ya todo que el tránsito de ese camino o de esa carretera es un tránsito ganadero. Tráfico ganadero. I tu dius, què ganadero? O sigui, aquí no tenim cap granja, què ganadero? Com no sigui jo, quan vaig a Cervera a comprar, que semblo, jo que sé, una truja, vull dir, que clar, dius, què estan dient? Llavors, clar, primer veus que aquesta empresa per aquí no ha estat, o sigui, simplement parla per allò que té d'oïdes i allò que li convé. Això per començar. Ara, quan també llegeixes el projecte, ja comencen a dir ells mateixos que hay ciertos riesgos, ¿no? El ruido, la contaminación, no sé què. T'ho diuen molt de passada, però ells mateixos, evidentment, han de posar-ho dins del projecte. Això per la part de l'empresa. En el moment en què llegeixes el document d'abast, que és el dels tècnics de la Generalitat, que li diu alto les seques, això és això, això i això i això i això, i jo ho haig de reconèixer, amb això està ella, però jo no vaig poder passar de les 3 pàgines perquè vaig començar, o sigui, la meva salut era molt dolenta i vaig començar a tremolar. Vaig dir, mare de Déu senyor, si això ho diuen els tècnics de la Generalitat, que a més estan a favor que això es posi, realment què és el que pot passar? Perquè t'està parlant de càncers, t'està parlant d'un soroll infernal les 24 hores, t'està parlant de tota una sèrie de coses que dius, la vida aquí serà impossible. El problema d'això són els gasos que s'emet. Que la gent això també ho està obviant molt. Són gasos que no fan olor, l'amoni, el sofre, a part dels nitrats que van a la terra. Jo és que estic molt amb els nitrats, quan ja se sap que això aquí, actualment, aquesta zona de les Terres de Ponent, tenim el doble dels nitrats permets per llei, doblem el valor dels nitrats. Què passa? Perdó que m'enrotlli així, però la planta de biogàs què fa? Tracta els purins, no? I treu el que li diuen el chapapote, que és el digestato. Aquest digestato li hauran de fotre productes químics, que és la part sòlida, que volen tirar als camps de conreu. Tu per ara poder aprofitar aquests nitrats sòlids, tu li has de ficar producte químic
perquè li has tret, o sigui, l'has desnitrat per tornar-li a nitrar per tirar-la a la terra. Si abans es feia amb un purí de la teva granja, ara ho faràs amb un purí modificat químicament. Això va a la terra, O sigui, clar, això és el que volem menjar. I després hi ha l'altre, que hi ha els 2 aqüífers de Tàrrega que passen just per sota la planta. Els 2 aqüífers de Tàrrega. Que, per cert, també t'ho volem dir. La part del Consell Comarcal de Tàrrega, o sigui, el que és de l'Urgell, ens estan tractant, ens estan apoyant, ens estan escoltant almenys. Jo no sé què passarà amb tot això, no? Però sí que és fort que, a part de Cervera, no se sàpiga res, que tindria que ser el que estigués amb la població i ajudant el ciutadà de peu, que ho hagin omitit, però és que tu vas pel carrer i ningú sap res. Sap més a Tàrrega la gent que aquí, quan ho tindran tan a prop, que no t'ho hem dit, però aquesta és l'altra. Hi ha un aeròdrom, aquí al costat. Això com foti un pet, perquè també hi ha un risc. O sigui, està catalogat d'energia industrial molt perillosa. Això, el projecte d'ells, el DIE, no diu en cap lloc el document d'abast de la Generalitat. Sí que ho diu, sí. Clar, que no som nosaltres, que jo sempre el que dic, ara nosaltres ens hem posat en aquesta guerra, però avui és el Canós i demà no serà travessera de les Corts, però pot ser a la platja al costat de Blanes, m'entens? Per dir alguna cosa, I hem de lluitar contra aquests megaprojectes que es volen carregar. O sigui, estem entrant dintre d'un sistema que ells volen per només seguir guanyant calés els que tenen i són de fora. No, però és que, a més, fins i tot la normativa europea això no ho admet. Clar, aquesta és l'altra. Clar, la normativa europea ens diu que s'ha de fer un pla estructurat, perquè, clar, les ajudes s'acaben el 2025, prorrogables fins al 2030. Clar, és que aquí comencem amb tot, no? Amb els ajuts de la Unió Europea, els famosos ajuts. Però un pla estructurat, no està ben un pla estructurat. Hi ha un planell que ens han passat de la part de Lleida, no parlo de tota, perquè cap a l'altre costat n'hi ha, de la part de Lleida cap aquí, o sigui, estem parlant de que amb 45 quilòmetres, no m'equivoco, hi ha projectades 11 plantes de biogàs. 11. De fet, hi ha altres projeccions a Torroja de Segarra, una altra planta de 200.000 que preveu processar 200.000 tones a l'any, la més famosa, que també és a la Sentiu de Sió, no? Amb 500.000, això està a la Noguera, 500.000 tones de residus anuals. És la més gran de l'Estat, tot i que últimament sí que hi ha hagut una actuació, en aquest cas de l'Ajuntament de Bellcaire d'Urgell, que ha pogut aturar o fer una moratòria urbanística d'aprovació de noves llicències d'obres, en aquest cas perquè vegeu també la implicació que hi poden tenir els municipis, la importància en aquest cas, i que com a mínim paralitza durant un any l'aprovació o la llicència d'obres per a aquesta nova instal·lació. Ara anem a les solucions una mica, però per definir, i ho definies molt bé, Ainhoa, el funcionament d'aquestes plantes perquè la gent en pugui tenir una idea una mica més precisa, perquè moltes vegades, esclar, això es ven com a energia renovable, no? Bé, a dins d'aquestes plantes hi ha moltíssimes fuites de metà. Hi ha diversos estudis que cataloguen i que directament diuen d'on surt i es fan aquestes fuites de metà en el procés de digestió anaeròbia i també dintre de les basses, no? On s'emmagatzemen tots aquests residus que han de ser processats en el digestat posterior, etc. Hi ha escapaments d'àcid sulfídric, també de diòxid de carboni, de gasos com l'amoni, l'amoníac, que són tòxics o poden resultar molt nocius per la salut i que, per tant, tot això no és un procés net i fins i tot s'han detectat també bactèries perjudicials per la salut amb moltes d'aquestes plantes, com puguin ser Clostridium perfringens, Clostridium botulinum, totes aquestes bactèries que deriven d'aquests processos. A part, cal comptar que si parlem de purins, tot això deriva d'un procés industrial que tampoc és net, que a part comporta maltractament als animals i que a part comporta moltes altres coses de contaminació del sòl, de l'aigua, etc. Bé, planta del Canós, 80% serà en el terme municipal de Cervera i el 20% en el terme municipal dels Plans de Sió. Aquest informe, que estàvem detallant una mica, de la Generalitat, no? Que exposa una mica aquests perills que hi ha, que tu, Gemma, dius que no has passat de la tercera pàgina, al principi ho diu molt clar. És a dir, al principi, aquest projecte el que diu és que la voluntat primària
La voluntat primària és la de fer negoci i injectar gas a la xarxa. Això es diu Però és el primer textualment que diu. en aquest projecte. Sí, sí. Sí, és això el que diu. Nosaltres sempre fem la broma, vull dir, perquè sempre es parla de l'interès públic d'aquests projectes. I clar, dius, però ens ho estan posant a nosaltres i resulta que nosaltres, evidentment, el gas no ens arriba ni de bon tros, però és que no arriben en canvi de votar. Vull dir, és que nosaltres, amb això, que aquesta és una altra, evidentment continuaríem estant en contra per tot això que hem estat dient, però és que si com a mínim es tragués algun tipus de rendiment, potser fins i tot hi hauria gent que algú potser podria estar a favor o dubtar, però és que no traurem absolutament cap rendiment. O sigui, això del document aquest d'abast, que és al·lucinant, parla d'aquestes fuites i parla d'aquestes malalties, de que a la llarga el respirar... Bueno, després està parlant de la inversió tèrmica, que aquí n'hi ha no vegis a l'estiu. A l'estiu diu que serà... Bueno, ho diu el pla de base, que l'estiu serà horrorós, però horrorós. Després que amb la boira també... Clar, i aquí boira n'hi ha cada 2 per 3 també a l'hivern. I tu dius, o sigui, ja t'estan dient que acabaràs morint-te. O sigui, que a més, per exemple, les 2 persones que estem aquí som vulnerables per una sèrie de malalties i coses que tenim. Per problemes de salut. Per problemes de salut som persones vulnerables. Bueno, doncs és evident que si estem vivint aquí és per una qüestió també de salut i que això l'únic que ens reportarà és, queda molt bèstia dir-ho, però és així, si ens quedem, morim. Morim. O sigui, a part de tot, o sigui, ja després vas mirant coses, no? Jo sí que puc dir-te, la Gemma ja porta molt més temps amb totes aquestes mogudes i tal, però jo en 3 mesos, a part de que he tingut que fer un màster, que a mi em diuen que jo acabo d'aprenent, jo tècnicament no sóc tan bona com tu, que tu ho has explicat superbé, també t'ho dic. A mi els noms científics em costen més. I les dades a vegades se m'escapen. Però només el fet de portar el camió cap aquí, amb l'aigua, per poder que funcioni la màquina, l'empresa, perdó. El camió que porta el purí. Tothom sap que el camió que porta purins té pèrdues. Això ho sap tothom. Més la deixalleria que portin industrial, més orgànica. O la d'hospitals. Perquè poden portar d'hospitals, cadàvers d'animals, tot això pot ser. O sigui, l'impacte que té pels habitants i que ningú ens hagi explicat que aquesta és l'altra. L'empresa en cap moment ha vingut aquí a dir escolta, volem fer això, és beneficiós. Ells s'han encarregat de parlar amb el propietari de la terra, li han vengut l'oro i el moro, que és el que fan amb tots, te vamos a pagar tanto, que això tampoc és cert, que ells haurien de saber que quan s'ha de desmantellar això, perquè això té una durabilitat d'uns 20 anys, s'ha de fer càrrec al propietari de les terres i no tindrà suficient caler per treure això. Treure els dipòsits aquests. Això no estem parlant de 1.000 euros ni 2.000 euros, estem parlant d'una borrada de calés. L'altre dia deien que instal·lar-la eren 50.000 euros. Tu creus que un senyor amb 20 anys ha guanyat això per després desmantellar-ho? Que això es quedarà aquí, que això ja ha fet malbé tot. O sigui, és el que volem, no només aquí al poble del Canós, no. Tota la plana de Lleida vol això. Estem disposats a ser l'estercolero, sí, de tot el món. I l'altre que a mi em sap molt greu. I recordem que tot això ve d'aquests plans Pla Europeu, Repower EU 2022, Plan Estatal del Biogàs, MITECO 2022, Estratègia Catalana del Biogàs aprovada el 2024, que preveu passar de les plantes petites que hi ha actualment funcionant, que seran una desena, fins a ja n'hi ha unes 21 que estan mig en procés, fins a arribar als 8,5 milions de tones de residus processats cada any a Catalunya l'any 2030. Això suposa una allau de nous projectes industrials. Repetim, no es tracta de petites digestors per a les explotacions, sinó que es tracta de grans instal·lacions industrials. I aquí hi ha una altra cosa molt important, Gemma. Pel port que venem a fora,
I per pel port que es ven a fora. tota la merda que generem que no han sabut planificar ni preveure. És que és molt fort. És que no dius, no, és que jo la confito, soc superpoderós amb el tema del porcí, m'ho gestiono... No, que tot se'n va fora. És que, culleres, és que semblem els imbècils, bueno, perdó, semblem els països de pandereta, o sigui, tio, et venc el port però també et venc la merda i gestiona-te-la tu. O cobrem més per poder gestionar aquesta... A veure, jo estic mirant, per gestionar els purins hi ha entre 6 i 8 sistemes. S'ha agafat el del biogàs perquè consideren que és el millor. Jo no sé si és el millor o és el pitjor, però el que està clar que alguna cosa hem de fer o ens hem de posar com a país de dir, escolta'm, que no... Hem de guanyar calés fent això. El que no pot ser que els guanyem nosaltres, que els guanyem del territori, que no ens guanyi la gent de fora. I això, bueno, jo no soc política, però és que volem això? Que els holandesos tinguin més calés? Doncs no, escolta, fem-nos valer, que per això estem aquí. I crec que hem de seguir lluitant. I lluitarem a tope, perquè és que saps què ens passa? Que ho tenim tot perdut. Nosaltres ara ens diem que som els David, això, perquè vas sortir en una reunió amb els advocats i jo ho explico bastant perquè, ostres, mira, hasta em fa il·lusió. Això és un Goliat contra David. Però som uns Davids i donarem molt pel sac perquè batallarem molt, perquè ho tenim perdut. O sigui, si foten això, és la mort. És la mort. És la mort. Us recordo que estem parlant del biogàs avui, que estem parlant en concret d'aquesta nova macroplanta, és a dir, projecte industrial que hi ha als Plans de Sió, un poble de la pedania, un municipi, entre els quals s'inclou la pedania del Canós, el projecte en el qual està poble en el qual està inclòs aquest projecte, i es tracta d'una gran planta que ocuparà moltes hectàrees de terreny i que, com dèieu, també afecta a les masses d'aigua subterrània, que en aquest cas la gran massa d'aigua subterrània que hi és a sota de tot aquest municipi està afectada i amb una... catalogada com a degradada per la mateixa Agència Catalana de l'Aigua. A tot això, és a dir, també hi ha hagut un moviment, perquè a nivell legal la cosa és complexa. I aquí, abans de fer-se aquest projecte, part d'aquest projecte està damunt d'una zona que no està catalogada com a urbanitzable, no? Expliqueu-me una mica, perquè, clar, això també cal tenir-ho en compte. Jo t'ho explico bé, tio. Resulta, la part tècnica d'urbanisme que, diguéssim, haurien de tenir els ajuntaments, Plans de Sió no en té, perquè és un poble molt petit, ¿vale? Un municipi molt petit. Bueno, això, un municipi, perquè pobles som 11. Aleshores, què passa? Que pertany al Consell Comarcal de la Segarra. Aleshores, aquí, diguéssim, l'Ajuntament de Plans de Sió no va poder fer res perquè directament el Consell Comarcal de la Segarra va ficar el seu tècnic. I la Segarra, el Consell Comarcal de la Segarra i l'Ajuntament de Cervera estan d'acord amb aquest projecte. Ells estan d'acord amb fer energies renovables, però clar, no saben aquesta història, perquè hem tingut reunions amb ells i és cert que quan se'ls ha anat explicant, els ha anat canviant la cara com dient, ostres, això és més gros. A mi m'han arribat, i ho dic així tal qual, amenaçar que com podia ser jo que tingués un document d'abast, que això era prevaricació, que a veure si jo tindria problemes i que m'assumís les conseqüències. Quan és un document públic. O sigui, ni tan sols saben com es gestionen i quins passos es donen. Vull dir, clar, va trucar algú de l'Ajuntament, ojo, És que és molt gros, Estan cobrant, per això, per aquest càrrec. És molt saber, Sí, és així, O sigui, el Consell Comarcal, ells posen el seu tècnic, han canviat de sòl no urbanitzable, com és d'interès públic ho poden fer. És el que estava preguntant ell, que llavors el que s'ha de fer, com és zona rural i a més de prevenció i a més no urbanitzable, s'ha de canviar el PUM o s'ha de fer un pla autònom urbanístic, un pla urbanístic autònom, per fer reconversió d'aquella zona per poder instal·lar aquesta planta. Vull dir, és que és tot molt fort. Vull dir, és que és tot molt... Això s'ha fet, és a dir, clar, aquí també cal tenir en compte que la Generalitat, que és un altre pas importantíssim, declara aquests projectes com a prioritaris. Què vol dir que declara les plantes de biogàs com a projectes prioritàries? Doncs que els hi treu burocràcia.
els hi treus passos, tràmits que s'han de fer a l'hora d'aprovar aquests projectes, no? Però, esclar, això s'ha de fer. És a dir, si és una zona que no és urbanitzable, que és zona forestal o com es digui, no? Tot això és complex a nivell urbanístic, tot això es fa, s'ha fet, es vol fer, com es farà, de quina manera? Sí, el que tenim al nostre favor, o la sort que tenim, és que això està a les beceroles. O sigui, això està iniciant-se. Amb la qual cosa encara no s'ha fet aquest pla urbanístic de la Comissió Territorial de Lleida. Estem esperant. I llavors estem esperant a veure què és el que passa. En el moment en què la comissió tregui, faci públic o admeti a tràmit aquest projecte, llavors tindrem 45 dies per poder fer al·legacions i per poder rebatre què és el que volen fer. I llavors dir, doncs no, per això, per això, per això, per això. Una de les coses que s'han de fer, que també està al nostre favor, són que s'ha de declarar d'interès públic. Però si resulta que aquí no hi ha cap granja i que, a més, no hi ha aquestes dejeccions les suficients com per posar en funcionament la planta, quin interès públic pot haver amb tot això? I després hi ha la qüestió d'ubicacions. Hi ha una sèrie de tràmits que s'han de complir i que en aquest cas no s'estan complint. O una sèrie de pressupòsits que de moment no s'estan complint. De totes maneres, aquest document d'abast que els tècnics de la Generalitat han enviat a l'empresa, no han fet públic, però han enviat a l'empresa, els dona, em sembla que són 3 mesos de marge per poder fer una reconversió i adaptar el seu projecte a allò que els tècnics de la Generalitat estan dient que no pot haver, com per exemple les aus, aquestes aus en perill d'extinció, que s'ha dit, s'ha de fer alguna cosa. Llavors diu, una pantalla, i tu dius, a veure, una pantalla, què passa? Que és que els ocells t'ho diran, ai, calla, que mira, aquí hi ha una pantalleta i per aquí ja no passem. Vull dir, són coses superabsurdes, però sí que és cert que els tràmits de la Generalitat, precisament pel que has dit, doncs és allò de fer màniga ampla i que es puguin tramitar sense passar per una sèrie de qüestions, però d'altra banda també és cert que, com a mínim, els tècnics estan dient ui, s'ha d'anar en compte perquè aquí hi ha moltes coses que s'han d'agafar i s'han de complir o s'han de canviar. Una altra de les coses que tenim és el que l'Aino ha comentat abans. A 1 quilòmetre no arriba, tenim un aeròdrom. Estan esparverats, perquè, a més, fan moltes pràctiques d'aterratge i de despegar, i les seves línies aquestes, com es diu, la carretera per la que despeguen, dona just al davant d'aquesta planta. Llavors, el que tenen molta por és que aquestes torres, ja només pel volum i per l'alçada, creen unes turbulències que quan es passa pel damunt, els aparells dels avions paren. O sigui, paren. Llavors hi ha un perill enorme que de cop i volta l'avió l'avioneta no es pugui comandar i caigui en picat. Si cau en picat al damunt d'aquestes torres, és evident que això farà perdó l'expressió, però un pet com una gla. Vull dir, això és una bomba tremenda. I això sí que és cert que els tècnics en aquest document ho posen que, clar, que el risc d'incendi és d'alarma màxima. Clar, tot això la població no ho sap. Estem veient que la cosa, en general, perquè s'ha de dir com és, no? És a dir, la cosa en principi no quadra ni a nivell mediambiental ni a nivell, evidentment, de cap benefici, en absolut, al contrari, no? Per tota la població. I aquí fins i tot també hem vist altres pràctiques com, per exemple, l'aplanament de marges de camps de cultiu, que també són o poden ser molt interessants i molt importants, una zona especialíssima per les aus i per tota aquesta fauna, no? Aleshores, solucions o què hi ha en el vostre entorn? És a dir, quan vosaltres plantegeu això, per exemple, tant a l'Ajuntament dels Plans de Sió, hem vist que a nivell municipal, l'exemple que hem posat abans del municipi de Bellcaire d'Urgell, els municipis sí que hi tenen molt a dir perquè són els que han d'aprovar les llicències d'obres i que, per tant, hi tenen molt a dir en aquest sentit, no? És a dir, quines reaccions hi ha o què heu pogut fer, amb qui heu pogut parlar?
A veure, l'Ajuntament de Plans de Sió estarà amb nosaltres. I l'Ajuntament, també això ho podem dir, que l'Ajuntament va fer Uns requeriments. uns requeriments, Unes mocions sobre aquest va fer document 20 requeriments des de començar, des de l'estat de la carretera, els aqüífers, el transport d'aigua, que hem parlat amb Covarsí, va fer com 20 requeriments a tot el projecte aquest. Estan esperant les respostes. Però sí que és cert que l'empresa va a saco, eh? L'empresa constructora està en acoso i derribo, cap als ajuntaments. És constantment que això no hauria de ser legal, amb una pressió, perquè això ens ho han verbalitzat. Sí que és cert que la part del Consell Comarcal de la Segarra i l'Ajuntament de Cervera estan a favor. Ens hem reunit amb ells, la reunió ha anat com esperàvem, ja no t'ho dic, per un costat ens van reunir primer amb l'alcalde i després amb el Consell i no ens van donar cap solució. Però sí que és cert que el Consell Comarcal de l'Urgell ens apoya i firmarà amb nosaltres al·legacions, i això ens ho han verbalitzat. El procés està en què nosaltres ara estem recollint firmes, que justament ens han donat la documentació dels advocats, de començar a recollir firmes, i un cop tot això tinguem per poder presentar les al·legacions als 45 dies. Llavors, una consultoria de tècnica ambiental perquè faci tot aquest informe sobre les aus, sobre la flora i la fauna, sobre l'aeròdrom, sobre tota una sèrie de coses que estan en contra a nivell territorial o mediambiental respecte a aquesta planta. I això està en procés. Clar, tot això està en procés perquè, ja dic, ho tenim molt a l'inici. Que estem al principi ara, Jordi. Llavors, diguem-ne que ara estem fent difusió, o primer, haurem seguit uns passos. A part de contactar amb gent per poder agafar i dir com es pot fer això, com es pot portar, sí que tenim un equip jurídic, o sigui, tenim uns advocats. Aquests advocats també parlen d'aquest David contra Goliat, però també diuen, però si fem unes al·legacions en pes no ho tenim perdut, pot ser que ho tinguem guanyat, perquè van sortint, com tu molt bé dius, van sortint moltes coses que no quadren, i que per tant no estarien en aquesta línia fins i tot de la Generalitat, que és el que espera. Estem amb la consultoria aquesta mediambiental perquè es faci aquest informe. I una vegada ja tenim més o menys això centralitzat i aposentat, el que estem fent ara és difusió. O sigui, difusió, perquè ens n'adonem cada vegada que anem a una botiga, cada vegada ella, per exemple, té una botiga a Gramunt, doncs en la recollida de signatures, quan parlem, avui abans de connectar-nos, doncs ha vingut un tècnic per mirar unes coses, que estem fent obres aquí a la casa, i quan li expliques s'esgarrifen i diuen no sabem res. Per tant, el que estem fent és aquesta difusió. Difusió a tope ara, Jordi. És en la fase que redes socials, és que estem així. Tenim Instagram, tenim tota una sèrie de qüestions per poder fer aquest ressò. I llavors el que també és el dia 26 i 27 d'abril fem unes jornades que són lúdiques, però que també són de conscienciació, de mostrar el territori. Fem una pedalada, fem botifarrada, fem cercavila, fem visita a les pedanies perquè la gent sigui conscient de què és el que es vol destrossar, per veure una mica aquesta flora i aquesta fauna. Farem concerts i, evidentment, tot això servirà, i no ho enganyem, perquè així ho diem, per poder recollir diners, per poder continuar amb tota la qüestió jurídica, perquè, clar, som una pedania petita i tampoc és que siguem milionaris, amb la qual cosa hem de treure més. Que us volia treure, primer que quedeu emplaçats, evidentment, aquestes jornades 26-27 d'abril, aquí a Epicentre, al municipi dels Plans de Sió, en concret al poble del Canós, però i perquè serveixi d'exemple molts altres casos que van sortint arreu de Catalunya. Hem parlat d'aquesta estratègia, per tant, no és un tema focalitzat, simplement focalitzem en aquest exemple per veure com funciona el mecanisme i l'engranatge. Per això està sortint, per exemple, a Pujalt, al municipi de Pujalt, a l'Anoia, o a Moià, on volen construir, a més d'una planta de biogàs, volen ampliar per no sé quan l'escorxador que ja fa molt temps que funciona. Aleshores, quan una associació com vosaltres
quan una associació com vosaltres, petita, perquè és una associació de propietaris, en aquest cas del Canós, ha de fer front a tot això, a una gran empresa, a molts diners, a moltes pressions, a molts propietaris, s'hi ha de fer front per via legal, calen diners. Com es fa tot això? I de quina manera el petit, aquest David contra Goliat, no, pot sortir o pot fer que els polítics, d'alguna manera, els que han de prendre decisions, li facin cas? Doncs, de fet, ja dic, com tu molt bé has dit, som una associació petita, i, bueno, a nivell intern sí que cada any doncs, s'ha de pagar una sèrie de coses, una aportació, però això és part de sempre. Vull dir, una aportació a l'associació, que és mínima, però és aquesta aportació que s'haurà d'agafar i segurament doblar. Després estem fent, ja dic, estem fent aquestes jornades amb botifarrada i tal, que serà molt econòmic. Vull dir, la botifarrada doncs, són 7 euros, amb la beguda, el bocat, el no sé què, però que la gent prengui consciència i, evidentment, puguem guanyar alguna cosa de diners. En el moment en què no arribi, doncs ja veurem què és el que fem. Jo crec, perdó, però la idea també és... Clar, és que acabem de començar, en tot això. És que fa res. O sigui, estem parlant del mes de gener, O sigui, estem a abril. O sigui, ha sigut tot... Però la idea és, jo crec que hem d'acabar fent una macromanifestació o digue-li, no sé com fer-ho, però el que de vegades hem parlat, servirà de saber. O sigui, el que volem ara lluitar és que estem parlant d'un nucli urbà molt potent al costat d'això. La gent té dret a saber això. Aleshores, hem de fer alguna cosa. I és el que la gent hem parlat. Doncs el divendres tocaran en Papa la Cervera i anirem. I recollir signatures al mercat. Anirem a recollir signatures al mercat, que són divendres. I si cal, doncs portarem la tauleta. I començarem així. I som uns mindundis, sí, però molts mindundis al final fan alguna cosa gros. I està clar que si no ho fem així i no comencem a fer-ho, no ho aconseguirem. I a nivell de diners, ja dic, de moment hem organitzat aquestes jornades, més el fons que tenim de l'associació, i anar tirant i a veure què va passant, i com podem treure alguns diners. La cosa bona, per exemple, actuaran 4 grups en aquest cap de setmana. Evidentment, tots ho fan de grat i amore, vull dir, ho fan per agafar, per ajudar, per tant, no ens costa ni un duro. Venen fins i tot un tècnic de so per muntar tot el que és l'escenari, tota la qüestió de so. O sigui, el que es veu és que quan la gent realment, la gent del territori, sap la realitat, s'aboca a intentar salvar-lo. O sigui, una de les coses que també comentàvem l'altre dia, un noi del TET, que és el poble que està més lluny, però és el que està col·laborant més, és dir, una de les coses que a mi m'agrada és que estem fent xarxa. I que això, vull dir, la gent que potser no ens hem vist a la vida, encara que estiguem a, 10 quilòmetres, però que veus que en un moment dius, què passa això? Què passa això? I la gent s'ha volcat. I llavors dius, a partir d'aquí, que ha estat unir-nos per una cosa que no és gens bona, però podem continuar fent país, o sigui, fent terra, fent xarxa, fent germanor. I és el que de moment estem traient de bo, i també t'ho dic. Davant d'un defecte, en molts casos, d'informació, no? Perquè aquí hi ha moltes vegades que fins i tot la mateixa pagesia, com que això es publicita de la manera que es publicita i com a energia renovable i com a tractament sostenible de les dejeccions ramaderes, etc. Clar, hi ha molts col·lectius que per aquesta manca d'informació o per informació simplement en aquesta publicitat, doncs d'entrada poden ser reticents a tot moviment d'oposició, igual que us passa també amb tot el que són propietaris o propietats que, evidentment, doncs, poden tenir interessos en aquest projecte. No sé com percebeu si això va creixent aquí, com a mínim, aquest nivell de consciència també del que és la realitat aquí als plans d'acció. A veure, en el moment en què nosaltres comencem a difondre o comencem a explicar, però a part de la manera més senzilla, ja dic, avui ha vingut un operari, hem estat xerrant de prendre mides d'una finestra, llavors hem començat a parlar, ve de Cervera, i li fas 5 cèntims, i la gent reacciona, llavors immediatament ja s'ha endut un cartell d'activitats per agafar i per penjar-lo. O sigui, de fet sí que és cert que la gent respon. Sí, i que està començant a haver una consciència de dir això no és el que ens han explicat, això és d'una altra manera. Evidentment, topes també amb grans propietaris, que també ens els hem trobat, que ens diu que tot això és mentida, que el que estem fent és difonent mentides
que tot això és una cosa absolutament boníssima i llavors a vegades no ho dius perquè som persones educades, però dius, tu què ets? Dels garrulos que s'ho creuen tot o d'aquells que suquen i per tant s'emporten un rendiment? O sigui, on pertanys? És que al final, perdó, però nosaltres, a veure, jo puc posar un llacet amb un paper de colors ben maco i tal, però jo sempre és el que dic. Jo dic el que hi ha en un informe, perquè si no, o sigui, jo no t'enganyo, jo estic dient la realitat, el que diu un document d'abast de la Generalitat, el que està dient l'empresa, no és que la Ainhoa o la Pepita digui, no, mira, es que las hojas son azules. No, no, que las hojas son azules porque son azules. Aleshores, quan tu vens la veritat de tot això i la gent veu el que volen fer, a mi em va passar ahir. Jo en un moment vaig sortir a Gramunt a recollir firmes perquè ens van donar ahir el document. T'ho juro que en 5 minuts havia recollit 15 firmes ahir ja. En el moment que expliques el que volen fer i com estan tractant el territori, que al final és això. Perquè jo dic, visca la ramaderia, és que és més, no? Fotem una botifarrada. No, m'entens? No voy a poner comida vegana, perquè m'entenguis, que és que no estem en contra de tota aquesta gent. O fem un vermut amb formatge, m'entens? Sí. Sí, és que... Però això t'ho trobes, eh? Vull dir, per començar, i suposo que, clar, que això es nota, nosaltres tenim l'accent oriental, vull dir, nosaltres som de Barcelona, amb la qual cosa tenim un accent determinat. Quan estava, i això ho repeteixo també molt, però és que són aquelles anècdotes que se't queden molt endins. Vam fer a la Soll, vull dir, al Tàrrega vaig estar fent una conferència mitjançant el grup Gemma, i quan estava jo parlant, que evidentment doncs, parlo barceloní, perquè vaig néixer a Barcelona, vull dir que no hi ha cap altre, la meva neboda, per exemple, ha viscut més temps aquí i té un accent lleidatà, però que tampoc passa res, a mi se'm van encarar i em van dir que jo no era una interlocutora vàlida perquè el meu accent no era el d'aquí i per tant el que jo digués no tenia cap validesa, perquè a més no era pagesa. I clar, tu dius, vull dir, el nivell, perdó, perquè és un insult i no m'agrada insultar ningú, però el nivell de garruleria que pot arribar a haver, o sigui, que és allò que penses, o sigui, que si això t'ho diu un pseudopagès, tu t'ho creus molt i amb accent de Lleida tu t'ho creuràs. T'ho està dient una persona que ha nascut a Barcelona i, evidentment, com no té terres, doncs tot això és mentida. Va més enllà que les terres, que tenir granges, això va molt més enllà. I la gent és el que ha de veure. Vull dir, quan vam fer la reunió amb el Consell Comarcal, que hi era hi havia el PAE, hi havia el PAE de Cervera, hi havia l'alcalde, clar, jo crec que és l'únic que venia una mica preparat amb plànols i tal, i jo crec que ells es pensaven que anàvem allà com a atacar-los i que, a més, diríem, la teoria de la conspiració i uns fake news tremendos. I no, simplement el que es va portar a la taula va ser el document d'abast i vam començar a explicar allò que la Generalitat està dient. Clar, el mateix alcalde, que està a favor de les energies renovables i que és socialista, es va quedar una mica així parat i ho vam dir, perdona, perquè això no ho estem dient nosaltres. Això ho estan dient els tècnics de la Generalitat. I llavors va dir, els tècnics de la Generalitat, passa'm aquest document perquè me l'haig de llegir bé. Com pot ser que un alcalde... És que aquest és el problema. Com pot ser que vulguis muntar això tan bèstia? Perquè és que és el que dic, no estem parlant d'algú petitet, estem parlant d'algú molt bèstia. I que tu no t'hagis mirat un document d'abast. Com pot ser? És greu, eh? És que és molt greu. Clar, en el moment en què vam aprofitar els plànols que portava, perquè es veu la planta, i llavors el que vam dir és, ara t'ho agafa el Canós, l'Aranyó, Montcortès, la Cardosa i Tordera, agafa tots aquests nuclis, junta'ls i veuràs que la planta és molt més gran. Clar, i llavors dius, hòstia, perdó, però dius, què passa aquí? Què passa aquí? Això és un monstre. Perquè, clar, com molt bé has dit, i d'això es serveixen, la Plana de Lleida, que de fet no pertany a la Plana de Lleida, però és igual, tota aquesta zona és una zona de molt territori, però molt poc poblada. Per tant,
des de la província de Barcelona, per exemple, venir aquí, doncs dius, això no és ni un poble, que de fet és una pedania, però que clar, són 6 cases, molt maques, però 6 cases, clar, però nosaltres aquí sí que estem acostumats a valorar aquesta petitesa de les poblacions. Clar, si al costat i al davant d'això et posen un monstre que és 6-7 vegades més gran que el teu propi poble, mare de Déu, senyor, vull dir, és que només ja, sense parlar de contaminació, de no sé què, de sorolls, de riscos, només parlant de mides, això és que és pervera, vull dir, és que t'esfereeix, vull dir, és una cosa que no és concebible, sobrepassa mides. I el que fem també, sobretot, és dir-li als polítics que es posin les piles, eh? Això jo ho utilitzo molt, eh? També t'ho dic. Quan parlo amb ells, de dir, això és el territori, la Catalunya que voleu? Això és el que li voleu deixar als nostres fills, als nostres nets, a la gent que vingui? Voleu deixar una Catalunya arrasada, que sigui de més capital de fora, que no l'enriquiment propi d'un país? És que es carregarà tot. La ramaderia primària del senyor ja estan desapareixent, ja ho sabem. Però hem de fer alguna cosa, no? I el conreu, tots els conreus del voltant queden intoxicats, vull dir, que tampoc es pot fer res. Vull dir, aquí tots els sorts, vull dir, es reguen amb aquests aqüífers. Vull dir, clar, tot això quedarà absolutament contaminat, no? Després hi ha l'altra qüestió, que avui no hem tocat, però que també hi és, que és la qüestió turística. Vull dir, una de les coses que s'està fent des de Lleida és fomentar el turisme, perquè és la província menys turística. Bueno, si parlem del Pirineu i tal, doncs evidentment sí, no? Però vull dir que aquesta zona seria la zona menys turística, quan en canvi té un patrimoni arquitectònic i paisatgístic, però al·lucinant, val? Però és molt poc coneguda. Resulta que el Canós, que com sí que he comentat abans, no és un poble de pagès, és un poble turístic. És un poble que al ser de segona residència, a més, amb el lloc que t'he dit de l'allotjament i de l'empresa aquesta, els propietaris el que estem fent és intentar fer d'aquesta zona una zona oberta doncs, a l'oci, oberta al turisme, però el turisme juntament amb el territori. Hem d'anar conjunt. Hi ha gent que ha vingut de segona o tercera generació que han tornat a casa dels seus avis i l'han restaurat i ara estan vivint i llavors doncs, estan intentant crear empreses molt escrites al territori i tot això que no fa gaire el mateix president del Consell Comarcal se'n va anar a Fitur, a Madrid, per agafar i dir anem a fer una publicitat del turisme a la Segarra. Resulta que un dels pobles que ja ho són turístics, que l'administració no ha hagut de posar ni una pela, ni un duro, ni un euro ha hagut de posar perquè tot s'ha fet a nivell particular, resulta que ara venen per un interès que no és el del municipi, sinó que és el del mateix Cervera. Vull dir, agafa i ho arrasa tot. I amb ell, vull dir, el que es promou, que això vaig fer un article que no ha sortit, i llavors no s'està promovent el turisme a la Segarra, s'està promovent la Catalunya buida. Us deixo algunes dades per acabar. Tot això al final ho rubriquem amb dades. Podeu anar en aquest informe tècnic que hem parlat. Nosaltres, entre molts altres, hem fet també, o tenim penjat, un article que precisament es diu això, és el biogàs sostenible i explora tot això, des de quines fuites hi ha, quins perjudicis hi ha per la salut, pel medi ambient, etc, com fins i tot també les últimes donacions, subvencions públiques de la Generalitat de Catalunya del mes de desembre, 43 milions d'euros a grans empreses que ara estan darrere del biogàs. No parlem de petites, estem parlant de Repsol, estem parlant de Naturgy, estem parlant d'Iberdrola, estem parlant, en aquest cas vostre, de Greening Concesiones SLU. Estem parlant de que a Catalunya tenim un 49% dels municipis com a mínim i de manera oficial, amb l'aigua, les aigües subterrànies o superficials contaminades per nitrats. Només falta que hi anem encara afegint extras. I per acabar, Gemma, Ainhoa, no sé si podeu també remetre a la gent, a banda d'aquestes jornades, a més canals de difusió, a més referències perquè puguin consultar o perquè puguin també col·laborar amb vosaltres. Sí, és evident. Qualsevol col·laboració serà ben rebuda, és obvi. Tenim un Instagram. Sí, Stop Biogàs, plans d'acció. I sobretot jo el que estic veient que ens funciona, que ens està funcionant molt,
per suposat és el parlar, no? Jo t'explico què és això, jo entro ara a una botiga i li dic, escolta, és que mira, volen fer això, però volen portar d'aquí, volen portar d'allà, el boca a boca ens està ajudant molt, i res, que benvinguts siguin i que vinguin el 26 i el 27, Sí. que tindran un vermut, musiqueta, ens ho passarem bé, donarem a conèixer la zona que és molt guapa, veuran el que ho tenim al costat de casa, que surts d'aquí i veus tot el que hi ha i està la Segarra espectacular, i que benvinguts que seran. Ens hem posat seriosos, però ens hem posat seriosos perquè al final es tracta de defensar el nostre país, el nostre territori, Sí, i fer-ho és també així. des de cada municipi, no només a nivell global, sinó també des de cada territori. I ho hem fet, ho han explicat perfectament avui a dues veus, i us agraïm també perquè, és clar, les connexions tampoc són senzilles, no?, en aquest punt de la Segarra, la Gemma Castro i la Ainhoa Àlava, de l'Associació de Propietaris i Veïns del Canós. Esperem que prosperi tot aquest moviment i que al final es pugui aturar aquest monstre, perquè estem parlant d'un monstre, no estem parlant d'un d'una monstre. instal·lació d'energia renovable. Gràcies a les dues. Gràcies a Gràcies, tu, maco. gràcies a tu, Jordi.